Per un moment, deixa'm que t'agafi aquí, agafa't el ganivet. No, posa-la aquí i apreta amb la mà esquerra des d'aquí. Bueno, és que aquí no tinc. Els japonesos van pitjor, els japonesos ho mengen mentre està viu. En sèrio? O són els xinos, japonesos, oi? Japonès, no, xinos. Ja està, no? Sí. A veure... Doncs és que jo no ho he pogut fer, això un moment. A més, els tios et marquen... Va, clava des d'aquí. Que volen ser assassinats. És la seva religió. Sí. Vale, per un moment, clava una mica més darrere. Més enrere? Posa les punts aquí. Mira, es pot la força de la miqueta d'allà. Ara, va. Hola, mireu l'ull que guai que ha quedat. Té una pota. Ha quedat com despenjat l'ull. S'estranya. Perdó. Tanda, sisplau. Vinga. Aquesta cosa. No passis. Pobre. Què t'ha fet? Bueno, sí. Molt bé. A la planxa, un moment. Va, urgent, toca. Us fareu famosos. Home. Vai, Berula. Podeu fer mal, té només dura dos, A veure. Uau! No li has posat pebre, ja. I aquest petit pot ser meva collonissa. Mira, l'agafo. Mira. Ah! Ja, i a veure, fem una cosa. Ui, tant, bona estava. Bueno, Mira, Mola. Acaben de matar. observem un cangrejo viu. Encara. És maco, eh? Ah, sí. El dit és No, Eugeni, que aquest és el cas de matar. un morillo. a les llagostes